Sergi Guerrero. Hola, què tal? Molt bona nit. Comencen els tallers i les xerrades d'estiu de Bauman Oficina Jove. El programa d'activitats juvenils s'estrena amb una sessió per assessorar i orientar els joves que vulguin buscar una feina temporal per aquest estiu. Totes les activitats són gratuïtes, amb inscripció prèvia, i es fan en diferents espais de la Casa Bauman. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars d'aquest dimarts 2 de juny. La biblioteca de la UPC a Terrassa fa 20 anys ja ha passat del préstec tradicional de llibres a la cessió d'ordinadors portàtils, a la gestió digital de la informació i a la creació d'espais i serveis per al treball en grup. 1.200 nens i nenes de Terrassa participen a la cantata La Vipe a la Canyes. 400 cantaires han pujat l'escenari del principal en cadascuna de les tres funcions de l'espectacle. Amb la pel·lícula El Chico s'ha tancat el cicle de cinema i drets humans. Diosdado Toledano i Arcadi Oliveres han participat al col·loqui sobre el dret a l'habitatge, la pobresa infantil i energètica. Les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba busquen a la World League el bitllet pels Jocs Olímpics de l'any vinent. Demà és el torn del combinat de Fred Soyer, que farà el seu debut contra el Canadà. La ciutat argentina de Buenos Aires és la seu de la semifinal d'aquesta competició, en la que hi ha presents 8 jugadors egadencs. El Premià serà el rival de la Penya San Pedro a la promoció d'ascens a la Primera Catalana. El partit de tornada jugarà a Terrassa. Paco Recio, un vell conegut del futbol agarenc, és el segon entrenador del conjunt maresmenc. Com viatjar amb pocs diners, com funciona el banc del temps o com fer fotos durant els viatges. Són alguns dels temes que tractaran els tallers gratuïts programats per la Casa Bauman per aquest estiu. Els interessats només cal que s'inscriguin prèviament. La Casa Bauman serà a partir d'aquest dimecres l'escenari d'un seguit d'activitats juvenils programades per als mesos de juny i juliol. El programa dissenyat per Bauman Oficina Jove s'estrena amb una sessió per assessorar i orientar els joves que vulguin buscar una feina temporal per aquest estiu. També s'ha programat un taller de les intel·ligències, proposta adreçada específicament a menors de 18 anys, a càrrec de l'educadora social Maria Navarrete. Els amants dels viatges podran assistir a la xerrada Viatjar amb pocs recursos, que impartiran membres de l'entitat La Víbria Intercultural. I una altra xerrada, en aquest cas sobre el Banc del Temps, donarà a conèixer aquest sistema alternatiu d'intercanvi de serveis sense diners entre el jovent. No hi faltarà el taller de fotografia de viatges, una de les propostes clàssiques d'estiu del Servei de Joventut, que se celebra en dues sessions. L'última de les activitats previstes es titula Com participen els i les joves a la teva ciutat i inclou visionat de vídeos realitzats per joves d'Itàlia, Romania, França i Terrassa sobre aquest tema. Totes les activitats són gratuïtes, amb inscripció prèvia, i es fan en diferents espais de la Casa Bauman. La biblioteca del campus de la UPC a Terrassa fa 20 anys. Ha passat del préstec tradicional de llibres a la cessió d'ordinadors portàtils, de documents en paper, o la gestió digital de la informació i la creació d'espais i serveis per al treball en grup. 4.626 dies d'obertura, 55.000 hores de servei, 500.000 de documents prestats i formació a 24.000 persones. Són algunes de les xifres més rellevants de la biblioteca del campus de la UPC a Terrassa, que acaba de fer 20 anys. Va ser el primer edifici d'espais comuns al campus de Terrassa que acollia les col·leccions de les antigues dues biblioteques ubicades a les escoles d'enginyeria. Actualment compta amb un fons bibliogràfic de gairebé 54.000 documents. En aquestes dues dècades ha passat del préstec tradicional de llibres a la cessió d'ordinadors portàtils, dels documents en paper a la gestió digital de la informació i a la creació d'espais i serveis per al treball en grup. Hem pogut transformar el que és la biblioteca, l'espai físic de prestatge i de revista o d'espai de taula en espais més virtuals, amb necessitats, respondre a necessitats més virtuals d'estudi, d'aprenentatge. La biblioteca ha anat desenvolupant projectes i adaptant el servei a les noves tecnologies i metodologies d'aprenentatge, així com els nous hàbits d'accés i cerca d'informació.
ara afronta un nou pla estratègic. L'objectiu principal és donar resposta a les necessitats que tenen de docència, d'aprenentatge als estudiants i d'investigació del PDI. La investigació també és molt important a la Universitat Politècnica i se'n fa molta recerca. Per nosaltres és important treballar per donar suport als investigadors en tot el que és la fase de la seva publicació científica. Un altre dels reptes de l'equipament és la gestió dels continguts virtuals. Noves reaccions a possibles pactes polítics a l'Ajuntament de Terrassa amb la mirada posada en el 13 de juny, dia en el qual s'ha d'investir el nou alcalde. I també de com es pot trobar un pacte estable en el nou mandat. Si ahir va mostrar la seva unió Terrassa en Comú i Esquerra Republicana per tal de desbancar el PSC, avui ha estat Convergència i Unió que no tanca cap porta. Els tres regidors electes de Convergència i Unió, Meritxell Lluís i Dani Nart, encapçalats per Miquel Samper, han arribat a les 12 del migdia a la Torre del Palau, al mateix lloc i a la mateixa hora que aquest dilluns Terrassa en Comú i Esquerra Republicana escenificaven un acord per la investidura del dia 13. Els nacionalistes estan molestos per aquest pacte que qualifiquen d'excloent. Però Terrassa en Comú ens ha exclòs de qualsevol intent d'arribar a solucions programàtiques, és a dir, elaborar programa, i ens ha exclòs molt més encara d'entrar a govern. Llavors, clar, una força en teoria moderna, una força política en teoria progressista, que exclou a una altra força, jo penso que de progressista i de moderna en té ben poc. D'altra banda, Samper hi veu algunes incoherències. En primer lloc, ha recordat que Podem Terrassa, integrant de Terrassa en Comú, ha rebutjat en assemblea l'acord amb Esquerra Republicana. Aquest acord, evidentment, no pot tirar endavant en la mesura en què no és referendat per tots els membres de Terrassa en Comú, i per tant, permetent que surti la meva vocació d'advocat, entenc que la roda de premsa d'ahir és nul·la, i per tant, res del que es va fer pot tirar endavant en la mesura en què, insisteixo, una força important de Terrassa en Comú ha dit que no a aquest acord. En segon lloc, Convergència i Unió es pregunta com és que els republicans s'han entès amb una formació que no s'ha definit com a força sobiranista. Aquest aspecte, precisament, és una de les condicions que Convergència i Unió considera innegociables. Terrassa en Comú, perquè nosaltres pactéssim amb ells algun tipus d'acord, haurien de postular-se clarament a favor no només del dret a decidir, sinó també postular perquè en el primer ple ordinari Terrassa es pogués adherir a l'AMI, a l'Associació de Municipis per la Independència. Samper, fetes aquestes apreciacions, no s'ha volgut postular per cap pacte dels possibles que ofereix aquest escenari i diu que no tanca cap porta a ningú. El cap de llista Convergent ha avisat que fins l'assemblea del partit del dia 11 de juny no es decidirà amb qui pactarà Convergència i Unió. Samper també ha reivindicat que la decisió correspondrà a la formació local i no pas a la direcció nacional del partit. I Podem Terrassa emet un comunicat en relació a l'acord presentat ahir entre Esquerra Republicana i Terrassa en Comú. Segons l'escrit, la militància terrassenca de Podem va rebutjar qualsevol pacte amb PSC o Esquerra i va donar suport en assemblea a la via de l'oposició amb 97% dels més de 140 votants. Amb aquest resultat, des de Podem Terrassa es mostra el desacord amb el pacte entre TEC i Esquerra. Demanen també una assemblea ciutadana oberta conjunta que decideixi el full de ruta dels propers 4 anys. Davant d'aquest posicionament, els portaveus de Terrassa en Comú han exposat a Canal Terrassa que, si bé respecta l'opinió de Podem Terrassa, durant tota la campanya es va tenir com a referent el posicionament de Podem Catalunya i que la seva secretària general, Gemma Ubasart, dona suport a l'acord amb Esquerra i desautoritza el cercle de Terrassa. D'altra banda, Esquerra Unida i Alternativa també demana una validació ciutadana feta a través d'una assemblea ciutadana oberta de Terrassa en Comú per debatre qualsevol possible acord de govern a l'Ajuntament. Finalment, Iniciativa per Catalunya va celebrar ahir l'assemblea local i consideren que els resultats electorals donen a la força més votada, o sigui al PSC, la responsabilitat de formar govern. Se sumen, doncs, el no de Podem i Esquerra Unida a formar un govern alternatiu amb Esquerra. També proposen fer una assemblea oberta a la ciutadania de Terrassa per fer una anàlisi de la situació actual per definir les línies prioritàries d'actuació d'aquest projecte transformador. Ja fem possible este camino hacia la democracia real. Conscientes.
L'associació Viter.cat i el col·lectiu d'usuaris de la bici sense presses han organitzat aquest passat diumenge la tercera edició de les 12 hores en bicicleta. Durant 12 hores s'han fet recorreguts urbans per a tots els públics amb l'objectiu de descobrir Terrassa en bicicleta, aprendre al mateix temps a circular pels carrers de la ciutat i alhora reivindicar l'ús de la bici com a mitjà de transport. En concret, hi ha hagut 7 rutes per tots els barris. L'activitat era gratuïta i no calia inscripció prèvia. No es tractava de cap cursa i la finalitat de l'activitat era només la de poder gaudir de la bici i sense presses. L'activitat estava marcada en la 24a Setmana del Medi Ambient. La remodelada pista poliesportiva de Can Tusell, a l'avinguda Béjar, ha acollit aquest diumenge la segona edició del torneig de futbol solidari. Sota l'organització de la xarxa de solidaritat popular, el torneig ha portat com a lema «Ens ajudes a omplir el rebost?». De fet, la jornada esportiva ha tingut el seu costat solidari com a punt de recollida d'aliments, que ha anat des de pasta, arròs, llegums, llet o cereals, entre d'altres. Els jugadors participants en el segon torneig de futbol solidari han pagat 20 euros i, a més, han aportat 2 quilograms de menjar. Diverses entitats socials del barri de Can Tusell, com ara l'Esplai i la Fàbrica o l'Associació de Veïns de Can Tusell, han col·laborat en aquesta jornada solidària. A continuació, Joan Gutiérrez ens parla d'hoquei herba, futbol i BTT. Fins ara. Bona nit, és l'hora de la veritat i les seleccions espanyoles masculina i femenina d'hoquei herba busquen la classificació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Ho intentaran en la seva primera oportunitat de la World League. La semifinal masculina d'aquesta competició arrenca demà a Buenos Aires. Espanya, amb 8 jugadors agarencs a les seves files, debutarà amb Canadà. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba, amb la presència de 8 agarencs, farà aquest dimecres el seu debut a la semifinal de la World League d'Argentina. Serà a les 6 de la tarda, hora de Buenos Aires, les 11 de la nit, aquí a Terrassa. El debut del combinat que dirigeix Fred Soyez, enquadrat al grup B, serà contra Canadà, 15a del rànquing mundial. Dijous es veurà les cares amb la selecció més potent del seu grup, Alemanya. Àustria i Argentina són els seus altres dos rivals. Precisament contra els anfitrions, Espanya ha jugat aquests dies 2 amistosos, amb victòries per 0-1 i 2-3. El grup A d'aquesta competició el formen Holanda, Nova Zelanda, Corea, Japó i Egipte. La semifinal de la World League és el passaport que té Espanya per classificar-se per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Un lloc al podi li donaria el bitllet. Si no és així, tindrà una nova oportunitat a l'europeu, tot i que les places seran molt més limitades. Per la seva banda, la selecció femenina no farà el seu debut fins la setmana vinent, concretament el dimecres 10 a València, seu d'aquesta World League. El seleccionador Adrian Locke ha donat a conèixer la llista definitiva de 18 jugadores. 7 d'elles són terrassenques. Finalment seran 7 les terrassenques que disputaran amb la selecció espanyola la semifinal de la World League a València. Competició que comença el 10 de juny i en què el combinat d'Adrian Locke buscarà la classificació per als Jocs Olímpics del 2016. El seleccionador femení ha fet pública la llista de 18 jugadores, on finalment ha caigut de la darrera convocatòria l'agarenca del polo Marta Segú. Les 7 terrassenques que s'hi disputaran la Lliga Mundial són Glòria Comerma, Júlia Pons i Maria Tost del Club Agara, Chantal Giné i Glòria Oliva del polo, i completen la representació local Berta Bonastre del Royal Wellington i Carlota Patxamet de l'Anvers, procedents de la Lliga Belga. La selecció espanyola ja porta 3 setmanes concentrada a les instal·lacions valencianes de Mataró, preparant aquesta cita, que inclou diferents partits amistosos amb l'Uruguai, Xile i Alemanya. Espanya està enquadrada al grup A amb Argentina, Xina, Gran Bretanya i Canadà. El debut de les de Locke serà el proper dimecres amb la selecció anglesa a les 7 de la tarda. Doncs la selecció espanyola femenina continua donant una molt bona imatge en aquesta preparació per la World League. Aquest dilluns ha derrotat 4-1 Xile en el segon amistós disputat a les instal·lacions de Mataró. Bego García, abans del descans, ha avançat al combinat de Locke. En el segon temps arribarien la resta de gols. Lola Riera, de penal córner, ha fet el 2-0. I Carola García, també de penal, retallaria distàncies per a Xile. Però Espanya no s'ha deixat sorprendre i ha aconseguit 2 gols més en firma agarenca. Glòria Comerma, que complia el seu partit 150 com a internacional, ha aconseguit el tercer.
i Maria Tost al definitiu 4-1. La selecció espanyola masculina sub-21 ha tancat la concentració que estava duent a la nostra ciutat amb una victòria i una derrota amb Cuba. Aquests partits han servit per preparar la propera edició de la Copa del Món Júnior. La selecció espanyola masculina sub-21 d'hoquei herba ha posat punt final a la concentració que ha dut a terme a Terrassa i que ha servit per preparar la Copa del Món Júnior. El combinat que dirigeix l'agarenc Roger Pallarols ha afrontat tres partits amistosos amb Cuba, amb un balanç d'una victòria i dues derrotes. Després de perdre divendres per 2-3, aquest cap de setmana ha disputat dos nous enfrontaments al camp federatiu. Dissabte, l'equip espanyol ha aconseguit la seva única victòria davant Cuba. Ha estat un partit amb moltes alternatives, però que s'ha acabat emportant per 5-4. Diumenge, Espanya ha encaixat la seva segona derrota en aquesta preparació, al perdre per 2-0. En la llista de 28 convocats per Pallarols hi ha 11 jugadors agarencs, procedents del Club Deportiu Terrassa, de l'Atlètic, de l'Egara 1935 i del Vallès. Més coses. La plantilla del Terrassa ha presentat aquest dimarts a través de l'AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols, les denúncies pels impagaments en les seves darreres nòmines, que pugen a 80.000 euros. Així ho ha manifestat a Canal Terrassa el secretari tècnic i capità de l'equip, Sergio Montero. El cos tècnic ho ha fet via Federació Catalana de Futbol. Aquesta acció és un primer pas a la denúncia laboral que duran a terme més endavant els responsables de la Societat Anònima Esportiva, tot i que l'objectiu de Bospac, que té intenció de comprar el club, és que aquesta denúncia no prosperi i pagar aquest deute. La plantilla, de moment, està de vacances, a l'espera de quin serà el seu futur per la propera temporada. Dissabte, alguns jugadors van disputar un amistós de futbol 7 amb un equip de Leonset Business School a l'Estadi Olímpic. La penya San Pedro s'haurà de jugar l'ascens a la primera catalana amb el Premià, un històric del futbol català segons el sorteig que hi ha hagut aquest dimarts a la seu de la Federació Catalana de Futbol. El primer partit de la promoció jugarà a la ciutat del Maresme aquest diumenge a les 6 de la tarda, mentre que la tornada es jugarà a Terrassa. No hi ha encara data oficial, tot i que el club agarenc comunicarà en breu si se celebrarà el dissabte 13 de juny o el diumenge 14. El Premià, que està immers en el seu centenari, va arribar a militar fins no fa molts anys en categories superiors com la tercera divisió o la segona divisió B, tot i que fa 4 anys va estar a punt de desaparèixer. A la banqueta maresmenca hi ha un vell conegut del futbol agarenc, Paco Recio, extècnic, entre d'altres, de Sant Cristóbal, la mateixa Penya San Pedro o Can Trias, i que ara fa de segon entrenador. El Premià ha finalitzat la Lliga en segona posició al grup 2 amb un total de 63 punts, 5 menys dels que ha sumat la penya al grup 4. Aquest diumenge s'ha celebrat la segona edició de la Volta a la Mola, la prova de resistència de bicicleta de muntanya organitzada pel Club Esportiu Terrabike. 360 ciclistes han pres finalment la sortida a les 8 del matí des de l'Avinguda de la Cetània per afrontar 92 quilòmetres i 2.900 metres de desnivell en un circuit que portava els participants pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Aquest any, autèntics especialistes d'ultraresistència hi eren presents i han complert les expectatives de l'organització. El ciclista de Sant Fruitós de Bages, Guillem Muñoz, del club Tomàs Vallès, s'ha imposat a l'esprint a Pau Zamora, del BAF Pro Team. Tots dos han completat el recorregut en 4 hores, 11 minuts i 44 segons. Ha completat el podi Diego Fernández, de l'Acción Moncada, mentre que en quarta posició ha arribat l'agarenc del Terrabike, José Fuentes. La primera classificada ha estat la terrassenca Maria José Cirera, del Club Ciclista El Diari. Dels 360 corredors, 284 han arribat a la línia de meta. L'organització ha valorat positivament aquesta segona edició de la prova i no descarta que per l'any vinent se'n faci una de paral·lela d'uns 40 quilòmetres adreçada, sobretot, al corredor popular.
Més de 90 quilòmetres pel Parc Natural. És tot un plaer anar pel Parc Natural perquè hi ha unes vistes fantàstiques, Laura, però a sobre d'una bicicleta, 90 quilòmetres, 2.900 metres de desnivell. Són per uns quants valents, per uns quants valents. Déu-n'hi-do. Joan, més coses demà, no? Més coses demà. Vinga, que vagi molt bé. Bona nit. Bona nit. Un debat sobre la pobresa ha tancat aquest dilluns al Cinema Catalunya el cicle dedicat als drets humans. En la sessió dedicada al dret a l'habitatge, la pobresa infantil i la pobresa energètica, s'ha projectat la pel·lícula de Charles Chaplin, El Chico, i s'ha celebrat un col·loqui amb Diosdado Toledano i Arcadi Oliveres. Amb la projecció de la pel·lícula de Charles Chaplin, El Chico, aquest dilluns s'ha tancat el cinquè cicle de cinema i drets humans al Cinema Catalunya. En la sessió d'avui, dedicada al dret a l'habitatge contra la pobresa infantil i la pobresa energètica, s'ha celebrat un col·loqui posterior al film amb els activistes Diosdado Toledano i Arcadi Oliveres. Hem aconseguit un cicle amb molta qualitat de pel·lícules i d'intervinents, i la resposta, bueno, també estem molt contents, perquè doncs, la gent ha sortit molt contenta, tant dels films com del contingut dels debats. I per tal que les administracions públiques tinguin diners, cal fer dues coses. Una, ingressar bé, i l'altra, gastar millor. I el que s'ha de dir aquí és que no s'ingressa bé per l'enorme quantitat de frau fiscal que hi ha a l'estat espanyol, frau fiscal que els propis inspectors d'Hisenda han declarat que és culpa dels bancs, que és culpa de les fortunes i que és culpa de les grans empreses, i per altra banda, gastar millor els diners per no fer despeses que són absolutament inútils. Aquest és el quart film que tanca el cicle després de Ciutat Morta en contra de la tortura i el dret a la defensa, Nada S.A., un documental terrassenc pel dret al treball, i El color del paraíso sobre els drets dels discapacitats. El Chico gira al voltant de la diferència de classes i del destí de les persones depenent d'on neixen. Fet el 1921, és una de les pel·lícules en què Chaplin va aportar-hi més de si mateix en inspirar-se en la seva infància. El cicle de cinema i drets humans ha estat organitzat pel Col·legi d'Advocats, la Sindicatura Municipal de Greuges i en aquesta sessió amb l'Ajuntament de Terrassa. La projecció al Cinema Catalunya de la pel·lícula Rompenieves ha donat inici aquest dilluns a la 24a Setmana del Medi Ambient. Els assistents han pogut gaudir de forma gratuïta de la pel·lícula del sud-coreà Bong Joon-ho, una història amb tocs de crítica social i ambiental, especialment adient per als amants de la ciència-ficció apocalíptica. Bong Joon-ho, guionista i director de la reconeguda The Host, situa l'espectador en un futur en el que ha fallit un fallit experiment que intenta solucionar l'escalfament global gairebé acaba amb la vida sobre el planeta. Els únics supervivents es troben en un tren que recorre una línia circular transcontinental sense aturar-se en cap moment. Sota el lema «Els recursos són finits, volem una ciutat i un planeta per a tothom», la 24a Setmana del Medi Ambient organitza un seguit d'activitats que s'acabaran amb la tradicional Festa del Medi Ambient com a gran acte central diumenge al Parc de Vallparadís. Dissabte es va inaugurar l'exposició col·lectiva Estiu 15 a la Galeria Espai Gedar, situada al carrer de la Palla. La mostra està protagonitzada per les obres dels artistes Carme Aliaga, Guillermo Peñalver, Moreno Ansoriano, Mercè Homedes, Anna Comellas, Jacob Engler i Laura Iniesta, que es mostraran fins al proper dia 18 de juliol. L'inauguració va comptar amb la presència dels propis artistes, que van poder veure l'acceptació de les seves obres per part de molts assistents a l'acte. L'exposició Estiu 15 es podrà veure de dimarts a divendres en horari de 6 a 9, els dissabtes de 12 a 2 del migdia de la tarda i de 6 a 9 de la nit, a més d'hores concertades. Espai Gedar es dedica des dels seus inicis l'any 1996 a la promoció de l'art contemporani d'artistes de diverses generacions, emergents i reconeguts nacionals i internacionals que destaquen per plantejaments plurals, incorporant constantment nous llenguatges a la seva producció. La Galeria Terrassenca es defineix com un exponent de les tendències plurals que caracteritzen l'art d'avui. Més d'un miler d'alumnes de cicle inicial d'educació primària passen aquests dies per l'escenari del Teatre Principal i ho fan per participar com a cantaires d'un espectacle que han treballat durant tot el curs, que ara s'acaba. L'obra que canten és L'avi Pelacanyes.
1.200 nens i nenes de 19 escoles de la ciutat han treballat al llarg de tot el curs la cantata L'avi Pelacanyes, musiquetes, canten els més xics. Ara, aquests alumnes de cicle inicial d'educació primària presenten l'espectacle sobre l'escenari del teatre principal, repartits en tres funcions. Aquest dimarts al matí s'ha fet la segona. En cada sessió, uns 400 cantaires sobre l'escenari i a les butaques, més de 600 familiars omplen la sala. L'argument explica la història d'un iaio de 103 anys que va perdent la memòria. És la història d'un avi que es diu avi Pelacanyes, que perd la memòria, no? Que va perdent la memòria i explica tota una sèrie d'històries de quan ell era jove i es van enllaçant amb aquestes cançons. Els alumnes i els especialistes de música de cada escola han treballat les cançons i ara tota la feina es posa en comú. La idea va néixer fa 7 anys del grup Fem Sonar les Musiquetes. Es tracta d'actualitzar les cançons tradicionals catalanes i lligar-les amb un argument per explicar una història. Aquests mateixos músics interpreten la banda sonora i fan la producció de la cantata. La direcció coral corre a càrrec d'Helena Casas. Fem Sonar les Musiquetes ha presentat altres espectacles anteriorment, però aquest any estrena el muntatge L'avi Pelacanyes. La xarxa de les cases de la música i l'Ajuntament organitzen aquest concert coral. La cantant Lídia Pujol ha tornat a passar per la Seu d'Ègara, on aquest passat divendres s'ha seguit amb la seva gira Iter Luminis. Pujol ha presentat l'espectacle Treballs i plaers de l'amor, emmarcat dins el seu projecte Iter Luminis, Camí de la llum, que va iniciar precisament fa un any a la ciutat de Terrassa. Lídia Pujol està duent a terme en les últimes setmanes una gira pels monestirs de Catalunya. Amb la veu de Lídia Pujol l'acomiaden informatiu. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos. Fins demà. Molt bona nit.